por. Però aquesta cosa m'espanta. No em vaig a parlar, d'acord? No hi és aquí, oi? Com em trec aquesta maleïda cosa? Un es desballesta imaginant-se els inhumans pensaments que hi ha rere la màscara. Quins deliris de maldat i crueltat crònica. Desperta el barri a cops d'escombra, tot cantant les primeres persianes sobre feixugues badallant. Rere vidre enterrat, que té segura que no era per i es desfà la conversa, igual que el sucre del tallat. Al bell mig de la plaça, la peixatera pren